del gran nombre de parets que es redueix en un total de 0 que hi ha al Valle de Hecho. L'altre dia em van dur a escalar i em van dir Artur, va vine que escalaràs, i l'únic que vaig fer va ser fer de cangur de la canalla i va ser una experiència molt bonica, però el que va ser escalar, doncs tampoc. A més, em vaig ficar els peus de gaig i com que porto les ungles llarguíssimes, doncs bueno, em vaig destrossar. Però per això estem, vine al campament que escalaràs, però no aquest any. Llavors hi havia una altra cosa que us volia comentar, que és que algun any ens havia passat, per exemple, els que havíeu vingut a Bled fa molts anys, Bled el camp era així. Sí. I jo me'n recordo que dormia com dret. Va ser el meu primer any i vaig dir, bueno, doncs el campament es fa així. I aquest any també tenim moltes pendents. Llavors jo us volia fer un retrat gràfic descrit pel meu amic Halo, vine sisplau, sobre el que em va passar la primera nit, que la Maria Fitó em va dir, tu posa't aquí, perquè la Maria Fitó dona ordres. No sé si us ha passat, no. Però dona ordres. Em va dir, tu aquí. I jo vaig dir, puc anar allà? No. Vale. Llavors jo la primera nit us situo, això ho situem allà. Imagineu-vos una pendent així, i a mi se'm va acudir la brillant idea de ficar la furgo així. I ara el meu amic Halo retransmetrà el que em va passar durant tota la nit. Ens anar xerrant? Sí. L'Artur continuadament feia la croqueta i repetia el procés de forma continuada durant cada hora. Ara m'ha passat una cosa que és que m'he torçat. Bueno, total, que em va venir gent a despertar perquè era el meu primer dia i no em trobaven. I és que estava com enclaustrat. Estava com enclaustrat, com allà, clavat, que no podia sortir, però sí que hi era. En fi, que has de respirar. Després, us volia comentar una altra cosa, que al campament ja sabeu que venim a fer esport, tornem més gordos, perquè fotem uns sopars que a tope de proteïnes i... Bueno, jo no sé què són les proteïnes, però això m'ho va dir una, digues que mengem proteïna. Però el que sí que passa és algo que m'ha passat, que és, com avui alguns m'heu vist, que els que estem allà al final hem de córrer cagant-nos fins allà i vas veient gent. I després, clar, arribes allà i et trobes, doncs el típic, no? El Joan Montfort, et trobes el meu tiet, i clar, gasten tot. Però bueno, després hi volia comentar un altre tema a la cuina. Casa Terradellas, no vull fer publicitat, va decidir treure el ferro de la punta dels fuets. Aquí al campament no hem arribat. Ho dic perquè el primer dia passa lo típic, que si et toca la punta, a mi m'agrada la punteta, només en el fuet, jo vaig fotre la queixalada i em vaig deixar mitja dent. No crec que sigui l'única persona que li ha passat. És així? Veig un altre pringat. Molt bé. Després volia comentar que avui estàvem pujant un cim que hi ha per allà dalt, no em pregunteu el nom perquè no en tinc ni idea, me l'han dit diverses vegades, i ens n'hem adonat que algú havia dit que el pan de hecho es el mejor del mundo. El mejor no sé, però el más duro seguro. Perquè està duríssim. De fet parlàvem de que fossin peces de rocòdrom enganxats a la paret perquè són de bon agafar, saps? O sigui, si algú porta el rocòdrom del set ja ho sap. Després volia fer una crítica que em va plantejar la meva amiga Marina Llong, que com que no té afany de protagonisme, jo faig que passi vergonya. Però com que és algo que fa temps que li fem, doncs mira, ja és això. I és que em va comentar, jo que no vaig carregar el camió, em va dir, hòstia Artur, això és algo que s'hauria de fer entre tots, més que res perquè l'altre dia érem 11 i hi havia 3 persones de 40 anys, Halo t'ha sumat anys, un nen i tot d'avis lisiats que el que no li feia malament. Llavors, no costaria res, penso jo, no costaria res, doncs que hi anéssim. I dic que hi anéssim perquè jo et faig que no hi vaig. O sigui que... I a més, com que faig de dimecres a dimecres, no faré ni una de les dues. O sigui que... Però bueno, després volia comentar-vos una cosa. Aquests d'aquí que estan aquí al costat, darrere la caravana aquesta, ha tornat a venir l'Agulló, i jo el que no entenc és perquè quan dic Agulló, Joan Montfort, la gent ja riu. Bueno, quan tu vas per allà, resulta i es veu que només arribar el Don Pere em va dir, hòstia, quan vagis per allà ja veuràs, tio, fot una pudor a la zona de l'Agulló que ja veuràs. Jo he anat diverses vegades i sempre m'han dit, seu, però...
m'atreveixo. I clar, jo avui dic, bueno, doncs jo sempre que vinc no fa pudor. I m'he dedicat a olorar la Mireia. He anat olorant, després no m'he atrevit, però m'han dit, no, és que aquí fem molt bona olor, així que suposo que han ficat la bota de vi al costat d'ells perquè no ho notin i no notin l'olor d'agulló, que fa molt bona olor. Us recomano que sempre que pugueu, jo a la fila sempre intento posar-me a prop de l'agulló i faig... No sé el xampú o si és la seva olor corporal, però fa molt bona olor. Fins i tot quan sua, que és bastant. Perquè no sé si l'heu vist a la muntanya, però quasi que només li falta un burca perquè va tapat del tot. I s'ha comprat l'uniforme de pesca del Decathlon. Llavors, un altre tema és que no sé si us adoneu que no hi ha a la típica generació de 20 i alguna cosa. Els de 20 i alguna ja han fet 30, els que tenim 30 i alguna amb síndrome de Peter Pan no procreem. I llavors passem o de canalla a 30 i alguna que ens resistim a ser pares, els de 60 i els dinosaures, que són els que van a muntar el camió i van lisiats. I és així. I llavors, clar, jo intento resistir-me a ser responsable i a formar una família i estic allà de festa, menys ahir, que vaig anar a dormir d'hora, i sempre hi ha una persona. Quan tu vas al bar de nit, sempre hi ha una persona, una fera nocturna, una bèstia de la nit, que és la Trulli, que sapigueu que el wifi no va per culpa de la Trulli, perquè no sé si tens Tinder, Instagram, o com a regidora tens coses encara, Tot, ho tinc tot. però gasta tots els... De fet, un del bar va venir una noia, després ja parlarem d'ella, una noia amb un cabell així raro, i em va dir, oye, la señora esta del wifi, ¿qué hace? Y yo le dije, no le digas nada, que el año pasado iba a pedir matrimonio con un condón, o sea, tranquilo. I, bueno, suposo que ja no és regidora pel tema del wifi, que hauria gastar el wifi de l'Ajuntament. Llavors hi ha un altre tema, hi ha una altra persona que també gasta el wifi, no parlo de la Fitó ara, que és l'Estel, la meva amiga Estel, sempre he de parlar de tu, Estel, ja ho saps, i és que ella té molts amics, direm amics per ser fins, vale? En el Pallars. El Pallars és un... El Pallars Sobirà, no, grava, és una zona de perversió, vale? Capitanejada pel Xavi Lato, el restaurant La Tona, Bravo! que allà per de menjar pues, hi ha juerga. I l'Estel se li va acudir que als cims d'aquí, clar, va posar aigües tuertes, Peñaforca i tots els ligues que té el Pallars escrivint-li estàs aquí, et vinc a veure. I jo li dic, Estel, si algú fa 4 hores i pico per venir-te a veure, és ell. Ets tu. I un va saltar i li dir, clar, és que només falta que es pot li diguis se puede, saps? I, Estel, només en ficarem tu així, de moment. Llavors, un altre tema. Venim de vacances, tot i que hi ha gent que va com a tot de pito, i l'ideal de vacances és no tenir horaris. I nosaltres ens hem trobat aquí que tens horaris per esmorzar, horaris per dutxar-te, horaris per dinar, horari per berenar, horari per sopar, horari de dutxar-te. I si et saltes horaris, estàs fora. O encara pitjor, trobes aquella dona que us he dit abans que em va preguntar, amb aquell cabell raro, amb cara borde, dient 5 minutos. I a mi se'm va acudir fer-me-li una broma, perquè quan ets graciós tens aquest problema que la cagues, i li vaig dir, oye, si me ducho con 3, acumulo 2. I em va fer una mirada. Bueno, fins aquí el 25% de castellà aquest també. I clar, jo aquesta dona a mi em fa por. Avui he vingut aquí, bueno, si és la mateixa, ha vingut i a mi em fot por. És una mica com quan la Maria no anaves amb mascareta, que anaves cagat de por. Pues és una mica el mateix, no? I clar, tu estàs al lavabo i dius que estic per no tirar de la cadena si fa falta per no gastar aigua. Llavors hi havia un altre tema que ara sembla que s'ha solventat, que és el tema de l'aigua. I és que jo estava rentant plats i que hi ha un rajolí de merda, arriba la Pepi, obre i cau tot un riu allà. I em va dir, nen, se n'ha de saber. Amb bruixetes arribo, vale? I llavors jo us volia fer una petita guia sobre què pot passar si no hi ha aigua. Vale? Aigua. Una petita guia. No, això de moment no.
La primera guia, bueno va, sí, això sí. La primera guia, bueno, jo tenia aquí uns calçotets, aquesta vegada només porto un calçotet, no us preocupeu. O sigui, si no pots rentar la roba, o sigui, els grans ho sabeu, això els nens, mireu nens, jo us ho explico, que jo sóc mestre. Els calçotets es posen així. Quan estan bruts, es posen així. Quan ja has embrutat, gires. I encara tens una quarta capa. I si no, pregunteu-li a la Jur que se li han acabat els sostens avui. I llavors, jo volia comentar-vos dues coses. He portat el meu neceser del Sebastián de la Sirenita i volia ensenyar-vos el que em va passar, perquè l'altre dia tenia la senyora aquella xunga. Sí, gràcies. Tenia la senyora xunga que em deia, agua no, I clar, jo em volia rentar les dents. I jo, una vegada que em rento les dents, una vegada que vaig, i la senyora em diu que no gasti aigua. Ara no trobo la pasta. Aquí. I se'm va acudir la brillant idea de rentar-me les dents sense posar aigua. I em vaig fer una destrossa genival, que encara ara tinc mal, així que us ensenyaré com es fa. Sí, a part me n'he posat poca, ¿vale? Jo us explico, mireu, per rentar les dents... Ai, espera, he fallat. Has de començar a fer així, i si no poses aigua, el problema és que es clava molt fora la geniva. Vols provar? No. Jo t'ho dic. Llavors, clar, jo vaig dir, hòstia, Artur, vas a fer un monòleg i t'embrutaràs. Així que anem a ensenyar com és la segona part, que la segona part seria no es pot rentar la roba, no pots gastar quasi aigua per dutxar, així que un moment. Ara, necessito el micro. Bueno, jo us explico. Això aquest paper ja no necessito, però bueno, no. Així que, quan has de posar sabó, el primer que has de fer és aigua i parar. A veure, tu mateix. Aigua? Sí. Prou. Llavors, el truco és ensabonar-se amb roba. I així dius, 2 per 1. Llavors, tu comences a fer... I, clar, el truco és que vagis... Llavors tens un problema. Ara toca aigua, Valdés. Vale, creu més. Però llavors dius, hòstia, és que vinc de la muntanya i m'he escaldat. És moment de netejar ben a fondo. I llavors, clar... I amb aquest conglomerat de coses pots netejar-te tu, pots netejar les dents i pots netejar la roba, vale?